Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Good morning, everybody. Thank you for coming and joining us. Gràcies per haver vingut i sumar-vos a nosaltres en aquest seminari en què discutirem àmpliament sobre el concepte d'autodeterminació al segle XXI. La línia de les jornades que el Centre d'Estudis doncs porta a terme durant aquest any, que vam començar, recordem-ho, amb la justícia de la secessió, buscant la causa justa del dret a l'autodeterminació. Vam continuar amb unes anàlisis sobre valors i ètiques republicans. I fa ben poc vam cloure un cicle també sobre els processos constituents. Ara és el torn d'analitzar i de debatre en profunditat el dret a l'autodeterminació i em sembla que poques idees més contemporànies que aquesta i que arriba en un moment realment decisiu de la història del nostre país. Per això ens va semblar que valia la pena durant aquest dia i mig debatre en profunditat sobre aquestes idees amb ponents internacionals d'arreu del món, amb col·legues catalans que també estan ensenyant en universitats estrangeres i voldria agrair també especialment la tasca del professor Josep Costa, que farà de relator i de coordinador d'aquestes jornades. Res més per nostra. Tothom que necessiti qualsevol demanda o petició logística, sisplau, adreceu-vos als nostres companys del centre que estan per aquí arreu. Agrair-vos a tots de nou doncs, la vostra assistència, estem a la vostra disposició i dono la paraula doncs, al conseller d'Afers Exteriors, el senyor Raül Romeva. Bon dia, good morning, bonjour. Bé, entrar el primer que vull fer és agrair, òbviament, al Centre d'Estudis de Temes Contemporànies per l'organització d'aquesta jornada, sobretot per la feina posada en la preparació i també per la responsabilitat que després se'n derivarà, que és, d'alguna manera, prendre nota de les reflexions que s'hi facin i posar-les a disposició de tothom que hi pugui estar interessat. Agrair també, una vegada més, al Centre al CCTV per la seva amabilitat també a l'hora de permetre'ns aquestes facilitats i aquesta possibilitat de poder fer aquestes jornades aquí, justament en un lloc que tothom valora i considera que també des del punt de vista del que significa la generació de coneixement és especialment reconegut. I jo crec que és important, en tot cas, que posem en valor el propi fet de la jornada, en la mesura en què, a més, avui també tenim entre nosaltres gent, òbviament, del cos consular, cònsol, benvingut, bienvenido, i també altres representants de la comunitat acadèmica de diferents nivells, alguns de la comunitat acadèmica que treballa i imparteix docència a Catalunya, però sobretot també de la comunitat acadèmica que treballa fora de Catalunya sobre temes que tenen a veure amb Catalunya o no. I aquesta és per mi la gran virtut que té aquesta jornada, perquè el que avui volem és, òbviament, parlar d'allò que afecta no a Catalunya, sinó el que entenem que és fonamental en el segle XXI, que és allò que anomenem el principi democràtic. Aquesta és la bàsica, aquesta és la base del que volem fer. De fet, ara fa uns dies debatíem, justament en aquestes mateixes dependències, el que de fet eren els diferents processos que s'havien produït a escala mundial en termes de processos constituents. Durant el mes d'abril, de maig, de juny, vam conèixer les experiències de diferents casos arreu del món, processos constituents que s'havien dut a terme de maneres molt diverses, alguns amb més èxit que d'altres, però en qualsevol cas que havien tingut lloc i que, de fet, molt properament podreu tenir a disposició gràcies a la revista Idees, que ens permetrà, bàsicament, fer allò que anomenem disposar d'una caixa d'eines per poder saber què ha passat al món i, òbviament, poder veure de quina manera això ho podem traduir en l'especificitat que tenim aquí. Sent conscients de que no hi ha cap model ideal, però sent conscients també de que hi ha prou coneixement arreu del qual ens convé, òbviament, aprendre'n moltes coses. Això és exactament el que també pretenem fer amb el que avui volem parlar, que és el dret a l'autodeterminació. I des d'aquesta perspectiva, el que nosaltres plantegem és un punt de partida
que no és menor, i és òbviament la diversitat amb la qual aquest dret es pot interpretar. Estem davant d'un dret a la lliure determinació, a l'autodeterminació, que en definitiva no està exempta de debat. I òbviament hi ha moltes interpretacions sobre qui, sobre com, sobre quan es pot dur a terme, i dins d'aquestes discrepàncies, que són legítimes, el que convé és delimitar, òbviament, què és un àmbit subjectiu i sobretot quin és el material d'aplicació al qual hem de dur a terme aquesta pràctica. De fet, jo crec que és important posar de manifest que des que es va reconèixer aquest dret a mitjans del segle XX, home, hi ha hagut una pràctica bastant normalitzada. Per tant, no estem parlant d'una cosa excepcional, estem parlant d'un fet normal, òbviament divers, òbviament que s'ha de contextualitzar sempre, però no estem parlant d'un fet que descobrim ara. I és important fer-ho perquè, de fet, a l'hora d'entendre d'on ve, òbviament podem començar a parlar de com es va aplicar en el marc dels pobles colonials. Després va evolucionar i parlàvem de l'aplicació d'aquest dret en allò que anomenem els pobles subjugats o que estan sotmesos a ocupació. Després vam derivar cap a la situació dels pobles indígenes. I molt més recentment aquest dret ha passat a formar part també d'allò que entenem situacions o de poblacions minories o minoritzades dins un estat que reclamen un estatus diferent. Per tant, aquesta evolució, que és el que hem tingut fins ara, és la que ens ha de, en tot cas, preocupar i ocupar en el debat que tenim al segle XXI. Per tant, jo crec que és evident que hi ha un vincle cada vegada més fort entre el que significa el dret a l'autodeterminació i allò que anomenem, efectivament, el principi democràtic i els drets humans. O sigui, si no partim d'aquesta base, serà difícil entendre també l'essència jurídico-política del dret del qual estem parlant. Per tant, no es tracta només de parlar d'aquest dret en si mateix, sinó d'entendre que el que estem fent és analitzar el poder estatal en la mesura en què aquest només és legítim si entronca amb la voluntat popular, si entronca, per tant, amb el principi democràtic i si entronca amb la respecte de la dignitat humana, si entronca, per tant, amb el respecte dels drets humans més bàsics. Principi democràtic, drets humans i, per tant, finalment, dignitat, que és del que estem parlant. Convergeixen, per tant, aquí una sèrie d'elements que en la pràctica internacional i el dret internacional ens troben o ens aporten diferents reflexions que van vinculades des del dret a la secessió, per una banda, a la filosofia política, per l'altra. Recordar que el dret a l'autodeterminació dels pobles no exhaureix, tanmateix, totes les possibilitats de crear nous estats. Això també és important. No tot s'acaba amb el dret a l'autodeterminació, no és l'única manera per la qual poden aparèixer nous estats. La via democràtica és precisament una via que ens permet ampliar el focus molt en el marc del règim o de l'ordenament jurídic internacional, com de fet demostra ja en el seu moment, l'any 2010, la sentència del 22 de juliol del Tribunal Internacional de Justícia, on es planteja clarament que les secessions no són per elles mateixes contràries al dret internacional. I sóc molt conscient en com expresso el que estic dient. Les secessions no són per elles mateixes contràries al dret internacional. Fins i tot, encara que aquestes es produeixin fora de l'exercici del dret d'autodeterminació dels pobles. Aquest és un tema del qual també estic convençut que després en podrem discutir amb més profunditat. Sigui com sigui, és evident, i a mi em sembla que és inqüestionable, que el debat, com a mínim el debat, sobre el dret a l'autodeterminació és present a l'agenda internacional de maneres molt diverses, i per això entenem que des de la lògica catalana i en tant que govern, aquesta demanda ciutadana
repeteixo, demanda ciutadana, aquesta demanda que surt de la gent, que surt de la població de maneres molt diverses, de poder dur a terme un referèndum sobre la independència, és, sens dubte, òbviament un cas ideal per poder explorar aquests límits dels quals parlàvem en relació al dret a l'autodeterminació. I aquí és on tenim, repeteixo, una oportunitat política, social, però també acadèmica, que a mi em sembla que podíem aprofitar amb la presència de persones de la seva rellevància. No només pel valor que té de cara endins, és a dir, no només per la dimensió interna que això té, sinó també per la dimensió externa que pot suposar un cas d'estudi, un laboratori, si m'ho permeten dir, com és el cas català, amb la dinàmica global actual. Des d'aquesta perspectiva, per tant, el que nosaltres volem fer és reunir diferents persones, experts i expertes, acadèmics de diferents àmbits, filosofia política, del dret de la sociologia, que ens permetin conèixer també diferents perspectives, entendre aquesta visió calidoscòpica que en definitiva avui està caracteritzant aquest principi democràtic i en el cas particular del dret a l'autodeterminació, però que en definitiva ens ha de servir també, com dèiem abans, per disposar d'aquella caixa d'eines necessària per poder traduir-la i aplicar-la al cas que ens ocupa, almenys a nosaltres i particularment al govern en tant que dipositar d'aquesta responsabilitat democràtica de la ciutadania. Per tant, abans de començar, en tot cas, m'agradaria primer de tot donar les gràcies a en Josep Costa per la seva feina en la preparació, però també per la feina que farà en tant que relator d'aquesta jornada i, per tant, d'alguna manera del seguiment que farem a continuació d'aquestes jornades. I tot seguidament ja podrem passar la paraula a la professora Leah Greenfield, de Boston, a la qual agraeixo, òbviament, la seva presència entre nosaltres per poder explicar, o en tot cas aprofundir, en termes tan òbviament habituals en el nostre llenguatge, però que reclamen una bona presentació, com és el terme nació, com és el terme autodeterminació, com és el terme democràcia. Dit això, moltíssimes gràcies. Thank you very much for your coming to Barcelona. Merci beaucoup d'être venu. Et en tout cas, je vous souhaite une très bonne journée. Bon dia, good morning. Thanks, gràcies, conseller. He will have to leave for a parliament session. Ha d'abandonar aquesta sala per anar a una sessió parlamentària, per tant continuarem sense ell. Gràcies a tots per ser aquí. Thanks for being here. The minister presented this. El conseller ha presentat aquest seminari d'una manera molt àmplia i penso que ara podem continuar i li demanaria a la professora Greenfield de la Universitat de Boston que vingui aquí amb nosaltres per iniciar la seva presentació. Professor Greenfield is a very well known. Greenfield és una autora molt coneguda en el camp del nacionalisme i autodeterminació. Ella és un dels noms propis més importants en aquest camp. És l'autora d'un llibre molt conegut, Cinc camins cap a la modernitat. I a més, està al mateix nivell, diria jo, que molts dels més grans autors que han estudiat el nacionalisme en el món. I estem encantats de tenir-la aquí. I m'il·lusiona molt poder sentir la seva presentació. La presentació és excel·lent. És ideal per aquest marc conceptual amb el que hem de començar aquest seminari. Per tant, professora Greenfield, quan vulgui. Molt bé, ja heu sentit que la presentació és molt bona. Aleshores, potser no hauria ni tan sols de començar. Molt bé. En aquesta presentació a mi m'agradaria debatre l'autodeterminació com a fenomen empíric. No senzillament un concepte legal, sinó un fenomen empíric. Un fenomen empíric és un element
ja sigui sota la forma d'una entesa general, una expectativa, una actitud mental o fins i tot un desig, i designat o no per un terme en particular, d'un sentit de la realitat i, per tant, la realitat mateixa. En d'altres paraules, es tracta d'un element d'experiència. I vosaltres, tots els aquí presents, tenim una experiència d'autodeterminació. Tots sabem que una experiència pot ser parlada o no parlada. Pot ser nomenada o no tenir nom. La major part de les nostres experiències més importants sorgeixen abans de que fins i tot tinguem un nom per elles, és a dir, abans de que siguin conceptualitzades. I sovint això succeeix amb el sorgiment d'un nou espai semàntic, una nova àrea de sentit o de significat, però abans l'establiment, el seu establiment i la seva codificació en el llenguatge. Com a tal fenomen empíric, l'autodeterminació arriba amb el nacionalisme que va sorgir a Anglaterra en el segle XVI. És el nacionalisme el que va crear un nou espai semàntic en el que l'experiència de l'autodeterminació com a una entesa, com una comprensió, com un desig i una acció va sorgir conjuntament amb moltes noves experiències. El nacionalisme és, per començar, la consciència nacional, és a dir, la manera de pensar i de sentir que reflecteix una imatge molt específica de la realitat. Aquesta imatge és laica en el sentit que es concentra en aquest món de la nostra experiència viscuda per excloure gairebé de manera completa les esferes transcendentals i en el seu nucli social pressuposa que aquest món està dividit de manera natural en comunitats sobiranes, de membres fonamentalment iguals. Ens referim a aquesta imatge de la realitat amb el terme nacionalisme, perquè els anglesos que varen crear, en el segle XVI, que varen construir per primera vegada una societat en base amb això, varen anomenar la societat una nació. A l'hora de veure la pròpia comunitat com una comunitat fonamentalment igualitària i sobirana, això significa que és imaginada com una democràcia. El món de les nacions, per definició, és un món de democràcies. Tant si aquestes nacions són individualistes i cíviques, col·lectivistes i cíviques o col·lectivistes i ètniques. Aquests diferents tipus de nacionalismes, però, resulten en diferents tipus de democràcia. El nacionalisme individualista, que és necessàriament cívic, i sovint el nacionalisme col·lectivista i cívic produeixen democràcies liberals, mentre que el nacionalisme ètnic, que és necessàriament col·lectivista, produeix democràcies autoritàries, conegudes com a populars o socialistes. El liberalisme clàssic i el socialisme barra comunisme són, per tant, productes i autorrepresentacions de diferents tipus de nacionalisme, la qual cosa significa que la Guerra Freda, per no esmentar la Segona Guerra Mundial, va ser un conflicte nacional. La raó principal pels conflictes nacionals i els conflictes dins de les nacions és un orgull ferit o una amenaça contra la dignitat. La identitat nacional, que deriva de l'afiliació a una comunitat sobirana d'iguals, és una identitat dignificadora. Això és el que la distingeix de la major part de la resta d'identitats, perquè totes les altres identitats inclusives d'alguna manera trenquen les línies d'estatus, i és el que fa que sigui tan atractiu l'explicació de l'arribada del nacionalisme en gran part de la superfície de la Terra i el que fa que el nacionalisme sigui mentalment tan competitiu. Les nacions estan constantment buscant el prestigi, sempre estan buscant signes de superioritat en relació als altres o almenys d'igualtat amb aquells
la superioritat dels quals és reconeguda, ja es tracti en la potència militar o econòmica, o les fites assolides a nivell intel·lectual o cultural, o a l'esport, en la qualitat dels seus productes o la bellesa de les seves dones, però invariablement en el seu posicionament moral. Les identitats personals dels membres reflecteixen necessàriament el prestigi de la comunitat a partir de la qual la seva identitat nacional, un element central en les identitats personals modernes, es deriva. Per tant, són extremadament protectors de la dignitat de les seves nacions. Això explica per què, en casos d'identitat nacional qüestionada, per exemple, en el cas de Catalunya versus Espanya, el que ofereix més dignitat a més persones segurament serà el guanyador. I l'èxit de les iniciatives d'organismes transnacionals per desenvolupar identitats transnacionals i assegurar l'aliança de les poblacions constituents, al final depèn de la capacitat de les identitats transnacionals proposades d'assegurar més dignitat que l'afiliació en les nacions que proposen doncs, transcendir. La identitat transnacional o qualsevol identitat escollida, en altres paraules, ha de valdre més que la nació anterior a la moneda de la dignitat. Siguin quins siguin els beneficis que ofereix, ha de tenir més capital de dignitat en primer lloc. Clarament, són aquests càlculs, encara que no siguin explícits i aparentment contradictoris, han produït divisions, unificacions, tensions i conflictes que han caracteritzat l'escena política europea en els darrers 25 anys a les parts orientals i occidentals del continent. L'autodeterminació és una implicació de la visió de la realitat del nacionalisme que es divideix en comunitats sobiranes i, per tant, també una implicació de la democràcia. Originàriament és expressat com el principi de la sobirania popular. És a dir, és fonamental per a la creença al nacionalisme que només la comunitat mateixa, els seus membres vius, i no específicament ni Déu, ni el Papa, ni un rei doncs, assignat per la gràcia de Déu, pot decidir legítimament l'estí de la comunitat. El principi de sobirania popular pressuposa lògicament la institució de l'Estat. Un govern impersonal o representatiu a través de les seves oficines, per a distingir-lo del govern monàrquic personal que en el segle XVI va substituir. Per distingir-lo del govern monàrquic personal, l'estat abstracte representa la sobirania de la comunitat. El govern representatiu i la sobirania popular, per tant, són noms diferents que donem a l'autodeterminació. Evidentment, com aquesta sobirania popular pressuposada és representada depèn del tipus de nacionalisme. En les democràcies autoritàries de les varietats socialista i feixista pot implicar dictadura, com va ser el cas sota Stalin i Hitler en els casos del socialisme i sota Franco i Mussolini en els casos del feixisme. En les democràcies liberals basades en nacionalismes individualístics cívics o col·lectivistes cívics, l'aspecte cívic de les quals, és a dir, el caràcter obert, és prioritzat, la representació de la sobirania popular o de l'autodeterminació del poble pren la forma d'institucions que afirmen imparcialment i que defensen la voluntat de la majoria dels seus membres, independentment dels factors divisors, com per exemple l'etnicitat o la classe. En el nacionalisme anglès originari, que era
de natura individualista, la sobirania, és a dir, el dret i capacitat a l'autodeterminació de la comunitat, era un reflex de la llibertat fonamental de cada membre individual de triar la seva pròpia identitat i de construir la seva pròpia vida. I és en aquest sentit que l'autodeterminació va ser experimentada per primera vegada, va ser actuada i desitjada en aquest sentit. És a dir, que va esdevenir una realitat com a fenomen empíric. I això va quedar implicat en la concepció originària de la nació anglesa, com a associació de poble sobirà en plural, és a dir, lliure i d'individus fonamentalment lliures i iguals. Gran part de l'experiència moderna del jo, de l'experiència existencial personal, estava directament relacionada amb aquesta noció original d'autodeterminació, que va crear, entre d'altres coses, conceptes i que, per tant, un desig ampli d'amor i de felicitat. Un moment d'autoanàlisi ens convenceria de que aquests conceptes no poden ser desconnectats de la llibertat i de l'elecció individuals, és a dir, de l'autodeterminació. I, per tant, de manera lògica, no podrien ser desitjats sense la pressuposició de l'autodeterminació de l'individu com a element de la realitat. Com a expectativa col·lectiva, una expectativa que pertoca l'experiència col·lectiva, és a dir, com a ideal i demanda específicament polítics, el que és remarcable és que l'autodeterminació va ser expressada per primera vegada sota el terme imperi, que va entrar en el vocabulari en els anys 1530, conjuntament amb les paraules nació, país i mancomunitat. Tots aquests neologismes de començaments del segle XVI reflectien la pressuposició de la sobirania del poble anglès i del seu dret a un govern representatiu. Però el terme imperi, en particular, es referia al dret de la comunitat de ser lliure de qualsevol autoritat política estrangera, és a dir, l'autodeterminació política en el sentit en el que és debatut en el seminari que aquí ens reuneix. Aquesta comunitat política lliure de la intervenció de foranis i també el govern representatiu de la comunitat va ser anomenat per primera vegada estat en l'any 1570. El terme imperi precedia el terme estat. El terme llatí imperium significa comandar. A Roma, els generals victoriosos eren proclamats imperators, és a dir, els comandants suprems o comandants en cap. El títol oficial alternatiu d'un president nord-americà, el comandant en cap, podria ser traduït de manera escaient al llatí com a imperator, perquè això és el que significa el títol del president nord-americà. Posteriorment, imperator va esdevenir un títol hereditari. En el pensament polític medieval, imperi era un atribut del rei, l'autoritat suprema en temes temporals. El fet de ser imperator en el sentit romà originari, de tenir, doncs, el càrrec executiu principal. Aquest sentit va ser canviat radicalment a la llei del 1533, que justificava el fet que el rei Enric VIII desobeís a l'autoritat papal des del punt de vista del divorci reial. I la llei va fer que el terme imperium esdevingués anglès i va estendre el concepte d'imperi per incloure la sobirania en temes espirituals. En el preàmbul es declara el reialme d'Anglaterra és un imperi i, per tant, s'ha d'acceptar el govern del rei. I en aquest context es tractava de la justificació de la reorganització de les relacions entre els poders d'Europa, que es basaven en un principi completament nou. Cap poder fora de la comunitat nacional té el dret, a partir d'ara, d'imposar la seva voluntat
en els assumptes nacionals. Ampliar el seu imperi, tot ampliant el seu imperi en els segles que van seguir Anglaterra i després la Gran Bretanya, varen estendre l'esfera de sobirania popular. Tot ampliant necessàriament els principis de nacionalisme alliberadors i empoderadors, conjuntament amb totes les seves altres implicacions. L'imperi britànic està a l'arrel dels moviments d'alliberament nacional des de molts punts de vista. Sense aquest imperi britànic, en nombrosos casos, no hi hagués hagut cap nació per alliberar. És irònic, efectivament, que el principi d'autodeterminació nacional, que va esdevenir explícit després de la Primera Guerra Mundial, per tal de justificar específicament la dissolució dels imperis, per oposar els imperis a les nacions i, finalment, per restringir-se a les formacions postimperials, alternativament anomenades postcolonials, varen originar-se en el concepte d'imperi i podrien referir-se, podrien ser anomenades el principi imperial. El concepte d'autodeterminació, és a dir, el sentit del fenomen o el significat del fenomen empíric, la idea, l'aspiració, l'acció, es va codificar en aquest terme en particular, com se sap molt bé, va aparèixer només després de la Primera Guerra Mundial. Mentre que el fenomen empíric va néixer a Anglaterra com a resultat de l'espai semàntic o, diguem, de la reserva de sentits creats pel nacionalisme originari anglès individualístic i cívic, el concepte d'autodeterminació venia d'Alemanya. Encara que reflectia el nacionalisme i, finalment, influït per Anglaterra, el concepte tanmateix va representar de manera molt més estreta les diferents connotacions que el nacionalisme va adquirir en el decurs de la seva importació a Alemanya, l'espai semàntic creat pel nacionalisme alemany. El nacionalisme alemany és l'exemple principal del tipus de nacionalisme col·lectivista i ètnic. Per distingir-lo dels nacionalismes individualistes com l'anglès / britànic, l'americà i l'australià, on la nació és definida com una associació d'individus i, de fet, es refereix en plural, com nosaltres, el poble, nosaltres, la nació, en el nacionalisme alemany la nació ha estat definida com un individu col·lectiu amb la seva pròpia voluntat, interessos i aspiracions, bastant independent dels seus membres individuals. És la necessitat de desxifrar aquestes voluntats col·lectives, els seus interessos i aspiracions, el que encoratja el desenvolupament de règims autoritaris a les nacions col·lectivistes. A més, a l'hora de distingir-la de nacionalismes cívics com el francès, l'israelí o, tal com em sembla a mi, el català, on la filiació nacional, la nacionalitat, és igual a ciutadania, és sinònima de ciutadania i, per tant, pot ser adquirida i perduda, tot depenent de la voluntat dels membres individuals, el nacionalisme alemany, que és de caire ètnic, la filiació nacional, es creu que era completament independent dels desitjos i accions de l'individu i, per tant, és percebuda com qualsevol altra característica genètica transmesa mitjançant la sang, que no pot ser ni adquirida si no neixes amb això, ni perduda si ets part d'aquesta comunitat. Això significa que l'individu col·lectiu de la nació és efectivament biològicament determinat i fa que els membres individuals de la nació, com a peces d'una maquinària o més aviat cèl·lules d'un organisme que poden ser fàcilment
suprimits i legítimament sacrificats pel bé de l'organisme com a tot i fa que el nacionalisme alemany, com qualsevol altre nacionalisme col·lectivista i ètnic, efectivament sigui inherentment racista. Impossible de distingir-lo del racisme. Consegüentment, en el marc referencial del nacionalisme alemany, l'autodeterminació és negada als membres individuals. El dret d'autodeterminació pertany exclusivament a la nació mateixa. Aquestes conceptualitzacions col·lectivistes i ètniques de l'autodeterminació succeeixen simultàniament amb la redefinició de la llibertat, que també es transforma del dret individual i de l'experiència individual es transforma en un dret col·lectiu i s'experimenta o se sent o es viu de manera molt diferent. Atès que el nacionalisme és el marc referencial dins del qual la cultura de cada nació es desenvolupa, el prisma a través del qual es veu el món i s'experimenta la realitat, les visions dels professors a les universitats, evidentment, també ho reflecteixen. Per tant, no és sorprenent que les idees dels professors alemanys, en particular en disciplines com, per exemple, la història i la filosofia, en comparació a les ciències, que no estan protegides per estàndards objectius interns, varen tenir una empremta molt important del nacionalisme alemany col·lectivista i ètnic. En el segle XIX, Alemanya era el país de les universitats. I els americans joves que buscaven una educació universitària sempre buscaven dita educació alemanya. Fins al 1876 no hi havia universitats als Estats Units. Només hi havia col·legis universitaris que eren una miqueta més només que escoles, doncs, per acabar els estudis pels homes de famílies bones, de bones famílies. I quan les universitats, començant amb la de John Hopkins a Baltimore, que va ser fundada el 1876, quan aquestes universitats van començar a aparèixer, van ser fundades, o en el cas dels col·legis universitaris que van esdevenir universitats, com per exemple Harvard, es van transformar pels nord-americans que tornaven d'Alemanya i que van aplicar el model alemany. I el que va esdevenir posteriorment les ciències socials, la influència dels professors alemanys, és a dir, de professors, una visió de la realitat alemanya, nacionalista, col·lectivista i ètnica, doncs aquesta influència sobre els acadèmics americans va ser fonamental. Woodrow Wilson va ser un acadèmic abans d'esdevenir polític. I, de fet, va ser un dels primers doctors en ciències polítiques als Estats Units. Va obtenir la seva titulació de la Universitat John Hopkins. I va ser president de la Universitat de Princeton abans d'esdevenir president dels Estats Units de Nord-Amèrica. Doncs, sens dubte, ell va prendre les seves nocions teòriques de la reserva alemanya, tal com queda palès en el seu llibre de text titulat L'Estat, que va ser la seva contribució o aportació acadèmica principal a la nació. I ara el cito. Les aspiracions nacionals que ell va introduir en el discurs internacional és una d'aquestes nocions. Recordareu que això va ser introduït en el seu famós discurs sobre l'autodeterminació el 8 de gener del 1918, després de que va declarar, doncs, això. I diu, les aspiracions nacionals han de ser respectades. Els pobles poden ser dominats i governats només mitjançant el seu propi consentiment. L'autodeterminació no és només una frase.
és un principi d'acció imperatiu. És així com l'autodeterminació doncs va entrar al discurs internacional. Lenin va respondre al mateix temps que l'autodeterminació només pot significar la secessió de les nacions a partir dels estats actualment existents. La major part dels problemes que pertoquen al dret a l'autodeterminació, tal com el conseller Romeva acaba d'esmentar en les seves paraules, la major part d'aquests problemes es relacionen amb el fet que quan Wilson va introduir aquesta noció en el seu discurs, la nació era percebuda de manera implícita segons els principis del nacionalisme alemany col·lectivista i ètnic i contrari als principis dels nacionalismes nord-americans, britànics i francesos, entre d'altres. Degut a la dominació de dels acadèmics alemanys a la teoria política moderna, per distingir-la de la pràctica política moderna. En d'altres paraules, era percebut com una cosa natural, fins i tot biològic, que l'individu col·lectiu, fàcilment reconeixible des de fora, un individu col·lectiu amb una identitat evident. Com a resultat, no existia cap necessitat de definir formalment qui o què constituïa el subjecte del dret a l'autodeterminació. I efectivament, fins a hores d'ara, no existeix una definició legal de què constitueix un poble o una nació. I això és l'obstacle més important a la interpretació del principi legal d'autodeterminació, la qual cosa fa el que Erva, ateses les circumstàncies actuals, permetria. Degut a que la definició d'una nació o d'un poble no queda articulat, és en aquest sentit implícit que el concepte d'autodeterminació és adoptat a la legislació internacional. Però podem parlar sobre els individus col·lectius de manera només metafòrica. Les identitats col·lectives, és a dir, qui constitueix un poble, és un tema sempre qüestionat. No és mai el poble, tots o una majoria d'individus, els que exercirien el dret a l'autodeterminació concebut d'aquesta manera, sinó aquells que es troben en una situació que els permet imposar els seus interessos particulars sobre el poble. I això pot ser un grup d'individus particulars o un individu en particular. Per exemple, Muhammad Ali Jinnah al Pakistan, Amin al-Husseini en el cas dels palestins, o els separatistes russos a Crimea i a l'Ucraïna oriental. Potser, en aquests casos, podem parlar, doncs, de l'autodeterminació, no podem parlar de l'autodeterminació dels pobles, sinó podem parlar de la imposició d'una identitat en particular. Potser això és diferent amb nacions molt i molt petites, on la democràcia directa pugui ser exercida de manera més fàcil. En general, el dret a l'autodeterminació té sentit empíric, és a dir, pot ser imaginat com a element de la realitat, d'una experiència real, només quan és interpretat segons el nacionalisme cívic originari com a dret individual, com a llibertat individual de triar la pròpia identitat i construir la pròpia vida. Per exemple, si la major part dels individus que viuen a Catalunya, independentment de la seva
llengua mare, de la seva religió o del seu origen, etc., decideixen que volen identificar-se com a catalans i tenir un govern català. Interpretar-ho de manera diferent és un dret col·lectiu i roman com a un eslògan buit de contingut, al que se li pot donar qualsevol sentit que les circumstàncies, és a dir, les dinàmiques del poder de la situació, li permetin. Per tant, insistir en l'autodeterminació, intentar persuadir a la comunitat internacional del propi dret a l'autodeterminació, és, per tant, aconsellable, fins i tot necessari, diria jo, primer relacionar-ho al nacionalisme cívic originari i entendre que es deriva del nacionalisme originari. És a dir, que abans del nacionalisme no hi havia cap desig, ningú mai no havia pensat en l'autodeterminació abans d'això. I el desig mateix d'autodeterminació queda justificat pels drets individuals, no pels drets col·lectius. I és necessari argumentar i entendre que no es tracta d'un desig o dret naturals. No hi ha un dret natural així, perquè durant la major part de la història humana ningú mai no va pensar en l'autodeterminació i mai ningú no va voler una autodeterminació. I és aconsellable i necessari argumentar i entendre que en els sistemes de drets col·lectius és contradictori això, és contradictori això, és a dir, que aquesta insistència de fet nega el dret individual a l'autodeterminació. I és important argumentar que l'autodeterminació en última instància és una qüestió d'elecció individual, que en si mateixa és precisament l'exercici de l'aspecte democràtic també implicat en els drets, en el dret a l'autodeterminació de les nacions, el dret a construir la pròpia vida, tal i com volem viure la nostra vida. Gràcies. Thank you very much, Professor Greenfield. Gràcies, professora Greenfield. Penso que ara ens queden uns quants minuts per preguntes, respostes, uns 10 o 15 minuts, de fet. And I open the floor immediately, so if you have any questions or comments or... preguntes o vol expressar el propi punt de vista? No? Molt bé, jo sí que tinc una pregunta. Tinc una o dues preguntes, de fet. Així que aprofitaré el fet de que tinc el micròfon i estic a la taula per formular-la. Jo penso... A veure, tu has enfatitzat la idea de dignitat, i estic molt d'acord, eh? Això està molt relacionat amb gairebé tot el que estem esmentant aquí, amb el nacionalisme, etc. I també has esmentat, però no has elaborat, la idea de consentiment. Potser aquesta és la connexió? Potser és això el que trobem, per exemple, en la Declaració Nord-Americana d'Independència, la idea de consentiment relacionada amb la dignitat humana, la idea de que la nostra dignitat humana exigeix que no siguem governats contra el nostre consentiment? Com veus això? Consideres que és fonamental o no
a la idea d'autodeterminació? Evidentment que és fonamental. De fet, el nacionalisme, per començar, que defineix, el nacionalisme és un concepte o una visió laica de la realitat que substitueix una visió religiosa de la realitat. Atès que és una visió laica de la realitat, reconeix que cada individu té només una única vida per viure i fa que aquesta vida sigui una cosa preciosa, una cosa molt valuosa. També fa que tots els individus dins d'una comunitat, tal com sigui definida, siguin fonamentalment iguals en el terme humà, en el sentit humà. Això significa que cada individu té el dret de viure precisament la vida que vol viure, atès que aquesta és l'única vida que tenim. Per tant, en general, el nacionalisme implica el dret de l'individu de construir la vida que vol. En d'altres paraules, determinar la pròpia vida, d'acord? És a dir, això és l'autodeterminació. El govern representatiu, que també implica nacionalisme, implica consentiment, oi? Totes aquestes coses conjuntament fan que la identitat nacional, per distingir-la de la identitat religiosa i totes les altres identitats que poguéssim imaginar, fan que sigui una identitat molt dignificada. Abans del nacionalisme, la gran majoria dels individus, a excepció d'alguns estrats molt excepcionals, vivien les seves vides sense dignitat. La seva identitat no incluïa la dignitat, però amb la igualtat fonamental i amb el, diguem, la natura laica del nacionalisme, la dignitat va esdevenir el dret de tots. La dignitat va esdevenir el dot de tots. I tothom té dignitat precisament perquè el propi consentiment, el consentiment individual, ara s'exigeix, a menys que siguis el primer ministre, oi? Totes les accions han de tenir el consentiment de tota la resta. Per tant, sí, és fonamental. I a més està estretament connectat a tota la resta de temes als que m'he referit. De fet, queda implicat. És així com funciona en el nacionalisme. I no era en absolut així. Ningú va tenir el consentiment d'Adam o d'Eva de ser creats de la costella d'un altre. A veure, vols abstenir-te de menjar-te una poma tota la resta de la vida? Doncs molt bé, doncs menja pomes. No era així. És a dir, havies d'obeir, però ara el consentiment és una exigència requerida. Moltes gràcies. Nicolas Levoir, de la Universitat de Ginebra. De fet, he trobat que la teva demostració sobre la manera en què l'autodeterminació va ser introduïda en el dret internacional pel Woodrow Wilson en base a aquest concepte col·lectiu alemany és molt convincent. Ara bé, si seguim l'abordatge cívico-individualista, jo estic d'acord que el nacionalisme es basa en el dret individual, però és un dret individual exercitat col·lectivament, voluntàriament, però col·lectivament. Per tant, des del teu punt de vista, el terme autodeterminació no crea confusió, perquè d'alguna manera l'individu determina, els individus determinen conjuntament la nació. Per tant, no seria el terme nació més adient per el concepte
més que l'autodeterminació, perquè si tothom s'autodetermina, potser senzillament s'autodeterminaran de manera diferent. Per tant, d'alguna manera podria anomenar-se codeterminació per part d'aquesta gent. I en lloc d'utilitzar el terme autodeterminació, crea confusió, perquè, com tu dius, es basa en aquest concepte col·lectiu ètnic. Gràcies. Sí, és una pregunta excel·lent la que em formula. Efectivament, el concepte d'autodeterminació és pres d'Alemanya, que pressuposa que la nació era un individu que podia decidir per si mateix. I tens tota la raó. En els nacionalismes individualistes, el respecte màxim per l'autodeterminació individual de vegades pot conduir, com ha estat el cas en els Estats Units, a situacions molt problemàtiques en les que factors psicològics són molt prominents a nivell polític i han conduït a una gran part del públic nord-americà, a individus, els ha conduït, com deia, a negar el principi individualista de la nació. De fet, això pot col·locar a la nació en el perill de desaparèixer. Es tracta d'un tema molt problemàtic, precisament amb nacions individualistes. Les nacions col·lectivistes cíviques, tal com jo m'imagino Catalunya o França o Suïssa, certament la nació de Ginebra, la nació ginebrina, que s'auto-identifica com a nació, és un punt de vista diferent o és un enfocament diferent. Per què? Perquè d'una banda reconeix el dret individual a pertànyer o no pertànyer a la nació, però alhora valora, com a metàfora, però tanmateix valora moltíssim el caràcter de la nació, el caràcter específic d'aquest individu col·lectiu. I per tant, el que els individus aleshores se'ls demana de pertànyer o no pertànyer és aquest individu col·lectiu particular. En aquest cas, per exemple, els catalans poden decidir o no que, independentment de la teva llengua materna, pot haver una senyora, una dona, la llengua materna de la qual sigui castellà, però ella viu a Catalunya i se sent catalana. De manera que la nació catalana pot caracteritzar-se per la llengua catalana. Veus? És a dir, és d'aquesta manera que decideixen. I aleshores, el vot de la major part dels individus per aquest individu col·lectiu constituiria l'autodeterminació. Però de totes maneres, tu tens tota la raó, eh? Atès que el concepte legal d'autodeterminació, tal com el va introduir Wilson abans de la formació de la Lliga de les Nacions, a la que els Estats Units, per cert, mai no va pertànyer, però que després va ser adoptat per les Nacions Unides, molt posteriorment, aquest concepte legal va ser adoptat en la seva formulació alemanya ètnica. I aquest és un obstacle terrible per a la implementació del concepte. Veritablement és una recepta per a conflictes constants. I és per això que jo vaig suggerir al final de la meva intervenció que quan una comunitat persegueix l'autodeterminació és extremadament important
fer totes aquestes argumentacions i dir, això és el que autodeterminació significa. Significa que la decisió significa la decisió real presa per la majoria dels individus, no qualsevol. No és qualsevol decisió o declaració d'això o d'allò altre. Per tant, en general sí que estic d'acord amb tu, eh? Any more questions? Alguna altra pregunta, si us plau? No hi ha més preguntes, segur? D'acord, doncs. Moltíssimes gràcies, professora Greenfeld. I ara hem acabat just a temps. Fantàstic. Jo penso que la seva presentació és ideal per presentar, per introduir aquesta conferència. I ara podem procedir a la presentació del doctor Salmone de la Universitat d'Edimburg, professor Antoni Salmone.